La flota de l'OTAN ja és al port de Maó. 12 fregates espanyoles i internacionals amb 500 militars a bord són ja a Menorca per participar en un simulacre per detectar mines. Una visita que ha provocat una nova protesta de la Plataforma per la Pau. Aquesta vegada ha estat davant la base naval i ho han escenificat tirant-se d'aquesta manera com acabeu de veure. Bon vespre. Les fregates estaran atracades al port de Maó fins dilluns. Després navegaran per aigües balears per fer simulacions de guerra per detectar possibles mines. Les maniobres es faran fins dia 9 de maig. Blai Verder. Davant l'arribada dels vaixells avui al port de Maó, unes 50 persones mobilitzades per la Plataforma Menorca per la Pau s'han desplaçat fins davant la barrera de la base naval per expressar el seu rebuig amb cants i consignes de OTAN no, bases fora. I ahir que la Guàrdia Civil inspeccionarà l'habitatge on aquesta matinada ha mort una dona en incendiar-se a casa seva. El poble està commocionat. Maria José García. Aquesta és l'habitatge on la nit passada va morir una dona de 82 anys i aquesta, la planta baixa, on viu la seva germana, que acabava de ser atesa per inhalació de fum i una crisi d'ansietat. Aquest divendres 26 d'abril ens deixa altres titulars. Són aquests. Balears serà una de les 6 comunitats autònomes on la Guàrdia Civil vigilarà amb motos camuflades les carreteres amb major sinistralitat. La DGT també instal·larà 7 radars nous i incrementarà els controls als motociclistes. I tot a punt a la platja del Muro per la celebració de la Mallorca 312. Comença a les 6 de la matinada. Cati Alzamora. Sí, durant tota l'hora baixa la zona ja ha estat un anar i venir de ciclistes i dels seus acompanyants que han aprofitat per recollir els dorsals i començar a passejar per la zona. Actuacions musicals i també expositors de les principals marques esportives han fet de reclam en aquesta hora baixa previ a la cursa en què ja hi hem vist un ambient molt animat. I ambient també he vist on avui l'obertura de les discoteques coincideix amb la clausura d'un congrés internacional de música electrònica. Ivona Aranyó. Festa de tancament de l'International Music Summit aquí a Dalvila. El Summit avui tanca les seves portes, però els grans clubs d'Eivissa obren aquest cap de setmana. I a la llotja de Palma ja s'ha il·luminat la nova proposta artística de Julian Upi. Javi Pujol. Prop d'una vintena d'escultures com aquestes deixen el segell de Julian Upi a la ciutat de Palma. La majoria es concentren aquí, a la llotja, però també en podeu trobar el Passeig Sagrera, el Passeig d'Esborn i el Casal Solleric.